Els nascuts després del 1970 hauran de vacunar-se del xarampió. El Ministeri l'ha inclòs al calendari comú de vacunació davant la revifada del virus, per la qual cosa es recomana que les persones nascudes a la dècada dels 70 acudeixin als seus centres de salut per vacunar-se. El motiu és que aquell any van començar a Espanya els programes de vacunació enfront de la triple vírica, que inclou el xarampió, la rubeola i la parotiditis. El grup de risc són aquelles persones d'entre 40 i 50 anys que ni han tingut la malaltia ni n'estan vacunades. Tots aquells que es van vacunar estan protegits. Aquells nens que no es van vacunar o per edat o perquè no els hi va tocar el programa, resulta que no estaven vacunats, però tampoc es van infectar, no van passar la malaltia, perquè gràcies a la vacuna va disminuir en un parell d'anys el número de casos quasi al 80%. La injecció consta de dues dosis que s'han de subministrar amb un interval d'un mes com a mínim. En cas de dubte, els experts recomanen acudir al metge per vacunar-se, ja que en la població adulta els riscos de la malaltia s'incrementen. En el cas del sarampió, per exemple, el 20% dels adults tenen una pneumònia i un 5% poden tindre una afectació cerebral. Per tant, passar el sarampió d'adult té un risc molt més alt que, evidentment, quan el passes de petit. A les Balears, l'any passat es va reportar un cas de xarampió importat, tot i que no se'n declaren casos autòctons des de l'any 2016, quan hi va haver 3 casos a Eivissa i 2 a Mallorca.